Comença el podcast on uns individus que ja fa anys van passar la pubertat però encara els fan l'avió a l'hora de dinar parlaran de la pitjor manera possible sobre la cultura pop. Benvinguts a Gignorants. Benvingut, Geeknos! Com esteu? Benvinguts, com esteu? Benvinguts, companys. Ignorants i geeks. Hola. Més geek. Hòstia, ho tenim tot. Estem just al 33% de discapacitat. Entre tots, eh? Perquè jo em sembla que passo 50, eh? Jo sol. De capacitat, 33% de capacitat, potser. Entre tots, el 33%. Benvingut, Geeknos. Com esteu? Una setmana més al vostre programa Geek Referència en català, on parlem de cinema, videojocs, tecnologia, sèries, bueno, tot el que se'ns presenta ens ho mengem. I per fer-ho no ho fem sols, hi ha en Joan, hi ha en Berni, hi ha en Kevin aquí trastejant. Com esteu? Vale. Un altre cop. Bona nit. Bé, no? Jo Esteu bé? he de confessar que sóc un any més vell perquè el dissabte Què? va ser el meu aniversari. Què Hosti, dius? no vaig pensar, tio, no vaig pensar. Fica, Mira que vam va. parlar amb Masumi. En vaig fer 38 tacos. Fica uns anys. 38 tacos que ben Carai, portats. No que encara no el molts cap, me anys. cago en Déu. Molt de colesterol. Molt ben portats, Berni. Moltes. No, li poden cantar molta felicitat aquí a tothom. No, Sí. No, perquè saltarà el copi un altre cop. Si no També, però per una cançó popular, tio, això no salta... Bueno, el copi no, resulta... Retirat xuatxe. Tomàtic. Doncs- Doncs... Molt ben portats, no? Fora conyes. Hòstia, Vale, us ets un explico, bombonet. us explico l'anècdota Sí, que em va a veure. passar el Hi havia divendres. anècdotes pel mig. Què va passar? Vale? És molt curteta. Jo treballo, com ja he dit alguna vegada, amb gent gran, treballo en una residència i jo estava, aquell dia, donant veus de que el dissabte, el dia següent, era el meu aniversari i, els residents, muchas felicidades, no sé què, no sé quantos, i ho deia, els meus companys de feina i tal. Total. Que cap al tard, per megafonia, criden el meu nom, que he d'anar al despatx d'infermeria, i jo pensant, que raro que m'avisin per megafonia quan poden trucar-me en el meu despatx i punt. Vaig cap allà, sí, és que és literal. Obro la porta de l'infermeria i veig els llums tancats, s'insinuen uns globus, veig bultos de gent i mentre vaig obrint la porta vaig dient va, noies, que no fa falta, que no cal, home, quina vergonya. Estic dient això que algú m'agafa el braç i diu, passa pel fondo, coño. Jo, què passa? Em dona una serpentina i em diu que la Rebeca se casa. I dic, coño, que no és per mi. No és per mi. No, és que s'havia casat una i vam fer exacte. I jo, vale. I jo, en plan, no cal. Bueno, va. Si no, xapat també pel Vergonya, copi. hòstia. Bola, tio. puta, tio. Durillo. Vaya patinada, tio. Vaya patinada. A més jo dient, la tia, és que no fa falta, joder, que no cal, quina vergonya. I és, calla, coño, pasa por fondo. Com diuen pel xat, que muchas gracias, afición. Está por vosotros. Se per vosaltres. Bueno, coses que passen. Ja està, que és l'anècdota que em va passar el dia abans del meu aniversari. Hosti, Berni, tio. Tu vas passar bé, com a mínim. Sempre té alguna anècdota que explicar, tio. Cada setmana a algú li passa. Sí, mira, tio. És guai, tio. És guai. Home, collons, està interessant que passin coses, joder. Tu diràs. Això. Mata guai. No podem Alguna dir cosa més? nosaltres, Has dit que tenies dues, no? Sí, però no me'n recordo l'altre ara mateix. Bueno, Va, a mig vale. programa ja ens ho diràs. Sí. Però quan et vingui, interromp tot. De cop Sí, de sí. tapar. Ho volques. Doncs mira, una cosa. M'està trucant el meu pare per algun motiu. Em mutejo un please, vale? Si no sap Vale, greu. nosaltres comencem a fer la promo igualment. Cap Sí, problema. please. Bueno, Això. doncs aquest programa serà els programes convencionals on hi haurà actualitat, hi haurà ciència i ficció, hi haurà filosofia, hi haurà rànquing geek, però això, Joan, Què passa? ens poden escoltar a diferents llocs. Sí. On ens poden escoltar? Ens poden escoltar a Spotify, a iVox, Apple Podcast, Spreaker i Castbox. Hi havia un altre que no me'n recordo quin és, que em vas dir la setmana passada i no me'n recordo.
O Pues si és, aquest és nou perquè ja no el sé. No? Vale, doncs ja està. Així que ja no existeix, s'ha donat de baixa ja. Vale, poder me l'he flipat, Vull dir, Crec que estem a tot arreu, Vaig ficar totes les RSS a tot arreu i no crec que... No és, vull dir, a Podimo crec que també vaig colar, però bueno, vaig ficar per tot arreu. Bueno, no passa res. I a quines xarxes ens poden seguir? Ens poden seguir per TikTok, per Instagram, per Twitter, el que ve a ser X, Telegram, YouTube, on te vulgueu. Hòstia, si no, podeu anar... Si no, mira, molt fàcil, si no també podeu escriure a Google, geeknorants.com, teniu la pàgina web i aquí hi haurà tots els enllaços on us podeu trobar. Aquí has estat molt fi perquè mai pensem en dir-ho. Fa gairebé que tenim la pàgina web i no ho diem, Mira. No, hòstia, allà a geeknorants.com podeu accedir al link per entrar a la nostra comunitat de Telegram, que estem intentant fomentar una mica, i entre tots poder parlar, dir la nostra i comentar les notícies. A veure si entre tots ho podem mantenir. Què us sembla? Vivos, vivos. Em sembla així. Vale. Estem... Molt bé. Doncs, el nostàlgic d'aquesta setmana, sabíeu que un 19 de febrer de 1972 es va patentar el primer videojoc d'èxit comercial? Vosaltres quin diríeu que és, sense mirar el guió? Vale, sense mirar el guió. Jo sé, el Pac-Man. A mi sona aquell que... A mi em sona el Pong. El Pong. Hòstia, l'heu encertat. Sou uns putos geeks, tio. Sí? L'heu encertat a la primera. És mític. Doncs el Pong, aquell és el primer videojoc que vaig jugar, de fet, també. És perquè li van donar retro al mon pare i vaig dir, hòstia, provem. I crec que era molt petit, jo molt petit, i el vaig jugar. Pong a tope. Màgic, Aviam. Aquí... Soc ignorants, però fins a un cert límit. O sigui, el xat ara mateix està bastant dubtant de la nostra capacitat intel·lectual i m'ofèn. Vale? Bueno, de fet, jo no sé, ara que ho dieu, no sé si va ser el meu primer videojoc, o sabeu d'aquells portàtils que podies ficar cartutxos i hi havia minijocs amb pantalles com semblen 8 segments i aquestes coses? Crec que va ser el meu primer videojoc, ara que ho diu. Hòstia, això sí que era... Jo tenia la Nipondo, que era com una mena de cosa falsa de la Nintendo, que tu l'encenies i tenies 32 jocs retro, si l'apagaves i tornes a encendre tenies 32 jocs diferents, segons si l'obries o l'encenies. Era com una cosa molt loca. Ja. Molt raro, no? Hi havia la típica, no? Aquella que havia com 150 pàgines de mateix joc que s'anava repetint però canviava els colors de... Sí. La Polystation també la vaig tenir. Això, bueno, una cosa d'aquelles, i si no, la típica que donaven a les revistes aquelles del quiosc i te donaven una consola que era supercutre, que a més hi havia una curvatura allà al mig que jo no l'entenia mai, i hi havia la típica del cotxet que havies d'anar del costat, si no, havia el Tetris fals i... Hòstia, el Tetris fals, tio. Però la meva... Perdoneu, digues. Vale. Dic, però la meva consola oficial de veritat, o sigui, consola bona, va ser la Sega Master System 2. Jo la meva primera va ser aquesta que us he dit, Nipondo, després ja vaig tenir la Super Nintendo i més tard vaig tenir la Sega Mega Drive. Però perquè, bueno, tenia dues cases, doncs a casa meva mare tenia la Sega Mega Drive i a casa mon pare tenia la Super Nintendo. Fins que al final vaig tenir la Play 1 i després la Play 2, òbviament. I aquí em vaig quedar fins a la Xbox 360. Bueno, després la Xbox One també has tingut, no? Bueno, sí, ara sí. Vale. Ja parlo de... Uah, els Tamagotxis també, tio. Ara diuen tu al xat, el Tamagotxis també. Ja us ho he dit una vegada. Aquesta que ha ficat en Kevin, aquesta és la primera que vaig tenir jo. Hi havia en Alex the Kid. Juegas. Master System 2, uau. Hi havia un joc també... No me'n recordo quin era, però la portada semblava en Schwarzenegger, però no era passant Schwarzenegger, ¿vale? Era de guerra. El Mercs, els Mercenarios. Sí, em sembla que sí. Pot ser? Hòstia, pot ser que sí. I després havia una que era una noia roseta en una mansió encantada i sortien els quadres i sortien les taules volant. No me'n recordo. Fa molts anys. I el Renegade també, molt bon. Sabeu que en el Day of Tentacle, el joc gràfic d'aquell rotllo Monkey Island, diguem, però d'aliens que són com una mena de bueno, com uns trianglets, com uns conos, és igual. Dins del Day of Tentacle, si tu vas a una sala que hi ha un ordinador i el teu personatge pot jugar al Maniac Mansion, i quan entres en el Maniac Mansion, el joc té una putada, és que no podies sortir. O sigui, per sortir del Maniac Mansion havies de tancar el joc, és una putada com una casa. Joder. Hòstia. I perdies la partida o no? Sí, se't fotia la partida. Si no ho sabies, era una putada.
Mama. I, hòstia, mira, Shinobi i el Golden Axe, aquests els tenia a la Sega Mega Drive, i els Space Invaders, bueno, aquest el tenia a la que he dit primer, de jocs. I de Tamagotchis, perdoneu que us foti la turra, és que mi germana tenia un, i un dia em vaig enfadar amb ella, i li vaig reiniciar. I va ser la primera vegada que vaig tenir remordiments, però allò que vaig plorar més jo que ella quan em vaig donar compte del que havia fet. O sigui, va ser... Bé, potser tenia jo 10 anys. Però va ser com un... Uala, tio, que he matat un ser viu. Per mi era un ser viu. Quan em vaig donar compte, dic, joder, pobre. Animalista. Doncs... us sembla que anem ja per l'actualitat o què? Aneu xitxant? Avui comença tu, Berni. És màgic. Què ens portes? Sí. No t'avancis, que ho veiem després de... Vale. Hòstia, havia d'estar aquí ara despert en Kevin. Pam, després de... Pam, tira. Actualitat geek. Bueno, doncs, avui, com a primera notícia, us porto que d'aquí poc s'estrena la seqüela de Dune. De Dune 2. Dune 2. Hòstia, quin hype. Sí, però a part de parlar de la seqüela una mica, us vull parlar d'una cosa molt concreta que passo a llegir-vos immediatament. Diu, la seqüela protagonitzada per Timothée i Zendaya arriba als cinemes el dia 1 de març. Així que toca tornar a Arrakis. I el dia 1 de març serà el dia en què s'estrenarà la pel·lícula de Dune 2. La seqüela dirigida per Denis Villeneuve, o sigui, en Daniel Vilanova. I pel que he llegit, la seqüela durarà 3 hores. Si se us va fer turra la primera, doncs la segona, más de lo mismo. Una pel·li llarga. Però resulta, i aquí és on per això he agafat la notícia aquesta, és que pel que es veu, aquesta obra de 3 hores encara podria ser més llarga perquè si el cineasta no hagués fet una dissecció de les escenes en la sala d'edició. Vale? Perquè vosaltres sabeu que en un rodatge normalment es roda més metratge del que finalment es veu en les sales de cinema. Aleshores, el director, un cop tenen totes les escenes fetes, decideixen amb l'editor quines són les més importants, quan han de durar cada escena, a on tallen, i aquest procés d'editatge és el que li dona la consistència i coherència a les pel·lícules. I és importantíssim, perquè vaig veure fa temps la pel·lícula de Star Wars, la primera, la del 77, la de Star Wars 4, A New Hope, les escenes tal com les havia deixat en George Lucas, i era un galimaties que no s'entenia una merda super cutre, però es veu que la seva dona va dir, espera, George, que jo això t'ho arreglo. I va dir, primer aquesta, després fica aquesta, després fica aquesta, després fica aquesta. I ara és la de Star Wars que coneixem. I si no ho hagués fet així, hagués sigut la puta merda. Val? Bueno, de fet, ja la de Napoleón, que dura 2 hores i mitja o així, i realment dura 4 hores i quart, una fumada així. Vull dir, que ja està disponible a Apple TV. Vale, què passa? Doncs que en Denis Villeneuve, en Daniel Vilanova, és de l'opinió que si les escenes que no ha posat a la pel·lícula, anar a l'ordinador i fer suprimir, i borrar-les, i eliminar-les. En paraules seves, si una escena no surt a la pel·li, aquesta escena està morta. O sigui, no és del tipus de directors, com fan altres directors, que treuen la pel·lícula normal i en els DVDs tens una versió amb les escenes eliminades o després per fer una reedició de la pel·lícula amb les escenes, amb les pel·lícules extesa. Vale, llavors, es veu que hi ha un grupet de cineastes que són anti-escenes allargades, anti-escenes extras, com per exemple Nolan o en Todd Phillips, que també són d'aquests. Que, a diferència d'en Villeneuve, ells ho borren previ a gravar-ho. O sigui, amb el guió en mà, diuen, vale, doncs aquesta escena fora, el qual és molt més barat, perquè t'estalvies de rodar una escena que després potser no poses. Vale? M'encanta perquè m'ho he escrit amb el guió, però ho estic fent tot de memòria. Però està millor així, no t'ho mullis. Vale. Queda més natural. Vale, no, és que ho estava llegint i dic, bueno, sembla que no té la notícia. Dic, no. Diu que aquest procés que fa en Villeneuve d'eliminar
les escenes que no van a la pel·lícula és un procés molt sever i que literalment se sent com un samurai que va fent i tallant això, ho he llegit i m'ha encantat. En fi, que hi ha dues versions de cineastes. Una és els que fan escenes eliminades, perdó, escenes extras i les posen als DVDs o temps després fan una reedició de la pel·lícula amb les escenes noves o allargades i una facció de cineastes que diuen no, jo faig una pel·lícula i no la toco més. Per exemple, com el Steven Spielberg, que ha dit alguna vegada que les seves pel·lícules ja estan perfectes i no els hi ficaria les escenes eliminades. I, en canvi, George Lucas no pot parar de tocar les seves joguines. Vale? Té una pel·lícula i vinga a ficar escenes i ara la remasterització. Vale? I per acabar una miqueta la notícia, només per recordar una mica, Dune 2 segueix la història de Paul Atreides, qui busca refugi i ajuda junt a la seva mare, Lady Jessica, després d'haver estat traïts. Vale? Els dos s'han unit als Fremen, que no són un col·lectiu feminista radical, sinó uns natius d'Arrakis. I tot això mentre els Harkonnen els donen per morts. Vale? Harkonnen té nom de finlandès de... Són molt hardcores. Bueno, tenen nom de CD Castefa. Sí. Una mica Harkonnen. Llavors, per obrir una miqueta de tema, vosaltres creieu que fan falta les edicions exteses? Us agraden els extras de les escenes eliminades o versions exteses? Deixem-ho així. A veure, jo al cinema, no. Al cinema. Perquè, hòstia, i si dura més de... Bueno, vull dir, no entro aquí, perdona. Però dic, si al cinema no. Perquè tu vas a mirar una cosa que estàs en un lloc que no estàs ubicat, no estàs bueno, pots no arribar a estar a gust, perquè depèn de la gent que vagi al cine, i tu vas a mirar el que vas a mirar. Després, a casa, en DVD o el que sigui, m'agraden els extras. Molt. I tu puguis fer durar tu el que tu vulguis. I si dura 4 o 5 hores, doncs tu mires per episodis si cal. En resum. Jo estic totalment d'acord que hi hagi versió estesa, perquè, hòstia, jo me'n recordo la sensació del Senyor dels Anells, la primera, quan hi ha... O sigui, la primera no es veu la mort d'en Sauron. Exacte, sí. I, per exemple, a la versió estesa es veu la mort d'en Sauron. I és impressionant, perquè, clar, el primer cop que vas veure la pel·li, vas al cine, dius, bueno, vale, està de puta mare, però molt bé. Però vas a casa, que te l'estàs mirant bé, a gust i amb detalls, i a més te queda l'escena aquesta, els cabells de punta, tio, perquè dius, aquesta escena és tremendíssima. Em passa exactament igual. O sigui, jo, quan en el seu moment van treure els DVDs del Senyor dels Anells, la versió extesa, jo ja no he vist o sigui, jo ja sempre he vist així el Senyor dels Anells. De fet, quan he vist alguna vegada per la televisió o en algun altre moment el Senyor dels Anells sense la versió extesa, tio, que em dona urticària, tio, que dic, però si falten 1000 escenes superimportants, tio. Però clar, és que si no, després diu al Villeneuve, diu que si després has d'agafar les escenes eliminades i posar no sé què, diu, amb escenes mortes, doncs estàs creant un Frankenstein, que m'ha fet gràcia l'expressió. Llavors... No, però... Digues. No, vull dir que una cosa és que són escenes que no té res a veure, però si continuen la mateixa escena o el mateix... O aporten coses... Aporten coses al mateix... Hòstia, doncs ho trobo de conya. Ara, si és una cosa així random perquè no tocava, però s'havia de ficar, doncs no, vale? Però... Vale. És que jo he vist alguna escena eliminada, per exemple, de l'episodi 2, em sembla, de Star Wars, i dius, home, doncs, per posar això no cal, perquè... No cal. Però a vegades penso, és que li dona profunditat al personatge i us poder haver quedat bé. Però a vegades o es contradiuen o coses així. Jo ara, pensant en lo de Spielberg, que deia de no tocar a les seves pel·lícules, però a vegades, per exemple, el que feia Lucas era agafar la pel·lícula seva i remasteritzar-la, el so, la imatge, com un pintat de cara. Dic, millor una cosa així, en pel·lícules, per exemple, com Jurassic Park del 92, 93, no seria molt guai? Però mira, què van fer amb Star Wars? Que van ficar en Jabba el Hutt digitalitzat quan... Buah, clar, és que veus, aquesta és una de les coses que jo no hagués posat en la vida, tio. La caguen, tio.
No. Es carreguen tot el poder de Java. Ja ho he parlat alguna vegada, però Java, que és com una eminència, no? I llavors posen aquella escena en la que el Han li trepitja la cua i dius, tio, que I baixa unes cales, capo no? de la màfia. És com si algú anés al Vito Corleone i li fotés una bufetada a la cara, saps? I dius, hola? Sí. O també ja per acabar. hi ha aquella remasterització també, de Star Wars. No sé si era l'última del Retorn del Jedi. Quan acaba la peli, l'original em sembla que només surt l'Obi-Wan i en Yoda. I a la remasterització surt l'Obi-Wan, en Yoda i l'Anakin. No, és pitjor, Joan, és pitjor. Sortia en Yoda, l'Obi-Wan i a l'actor que havia fet de Darth Vader. Això. Tu no l'havies vist en la vida perquè sempre l'havies vist amb el casco. Sí. Però, de sobte, en Josh diu, no, anem a ficar el Hayden Christensen, que és el que ha sortit a les preqüeles. I de sobte surt allà un tio amb cara de jove i dius, no t'encaixa. Vaig veure Alberto a Nadie sabe nada parlant d'anècdotes dels seus fills i li estava ensenyant Star Wars i parlava d'aquest moment i diu, mira papá, que ha salido Yoda, el Obi-Wan y un conductor. Y un conductor de naves. Com si res. No interpretava que era el Darth Vader. I bueno, ja per acabar la notícia, i parlant sobre Dune, vosaltres suposo que heu vist la primera, teniu ganes de la segona? Jo sí. Em va agradar molt. Buah, la veritat és que se'm va passar molt bé. Mira que és una pel·li espessa, perquè avança molt a poc, però passa superbé. És de les pel·lícules lentes que gaudeixo. O sigui, hi ha pel·lícules lentes que dic, buah, quina torra, tio. Però hi ha pel·lícules lentes que dic, és que ha de ser així. No pot ser d'una altra manera. Hi ha l'actor aquell que no m'agrada gens, que fa d'Elvis, que no sé com es diu, em sap molt greu. Sí. No sé. Però aquí té pinta que ho fa bastant bé. No sé si és que la caracterització que la seva cara pansa no... Els companys de metratge diuen que s'ha tret s'ha tret el gorro, Potser és que jo crec que ja l'he fet la creu, em sap molt greu per lo d'Adam Butler. A veure si aclararan. Austin Butler. Austin? Vale, doncs Austin, sí. Doncs... Mira que no li he fet la creu, em sap molt greu, li he fet la creu a aquest tio. No passa res. Però té pinta... Però aquest tio... El trailer pinta que pinta guai. Jo tinc moltes ganes. I aniré al cine, I en Timothy, què tal? Com ho veieu? A mi m'agrada, en Timothy. A mi m'agrada molt. M'agrada molt més... Són aquests joves que està sortint ara avui dia que m'agraden molt més que Tom Holland, per exemple. Perquè Tom Holland, o sigui, no em cau ni malament, ni tinc hate ni res. Però sí que és veritat que els seus papers fa de Tom Holland. En canvi, en Timothy el veig una mica més camaleònic. Més versàtil, no? Poder? Sí. Vaig veure la de Wonka, no fa pas gaire, i ho fa de conya. O sigui, li ve el paper ni pintadíssim, Però li falta carisma, a vegades. Pues més perquè és molt seriós. Després surt també com a secundari com es diu? Don't Look Up. Que era el DiCaprio o la Jennifer Lawrence. Allà també, tio. I aquí també fa un paper molt secundari, però fa molt bé, tio. Però Tom Holland també és que li han donat carmels de personatges, Vull dir, si el teu personatge és un peix bullit, doncs clar. Ha fet pel·lis, una per Apple TV, que és brutal, i ho fa superbé. Crec que hi ha una altra que es diu Cherry, que també ho fa de manera espectacular en Tom Holland. Vull dir... Sí, no és mal actor, No és mal actor. Però clar, jo, per exemple, també, hi ha la pel·lícula aquella de Devil... El Diablo a todas horas, es diu, en castellà. Sí, aquesta m'agrada també. I aquesta m'agradava, i va fer un paperàs. Però feia un paper d'un noi adult i jo el veia de nen. Sí, és que el teu problema que ara està... És com passa als actors i actrius que estan en una edat una mica crítica, no? Que no és ni gran ni petit i no pots ubicar-lo en un paper concret o un rol concret. I en Tom Holland, a sobre, se li junta que està en una edat aquesta que no és ni molt jove ni molt gran i a part té un aspecte molt jove. Juvenil, sí. Hòstia, allà la veies i no el pots ubicar, I per tancar una mica el tema de la meva notícia, diguem,
em fa molta gràcia que he llegit, sí, perquè el Dune 1, parlant de Dune 1, diu, el filme protagonizado por Zendaya, no sé què, i pensant, home, protagonizado por Zendaya, surt una mica. Crec, tampoc és que sigui allà. Crec que surt més ara en aquesta segona part, Segur que sortirà molt més, però a la 1 sí. Fica dues cares i diu dues frases, no sé si, saps? Ja. Bueno, poder no, però m'enteneu el que vull dir. Suposo que ho van dir en referència a això. Molt famosa i clar, ara és... Sí. Molt bé, doncs fins aquí la meva notícia. Nice, tu. Molt bé. Doncs t'agafo el relleu, si et sembla. Bueno, jo m'entrebanco, soc el típic que m'entrebancaré. No passo. Agafa el doncs anem... Fa les putetes curtetes. Sí. Doncs anem amb una de les notícies que va ser de la setmana també, que va fer més soroll, o sigui, més no, que va generar més expectació, i és que a la indústria del videojoc s'enfronta un nou canvi amb l'acord entre Microsoft i Sony per posar fi a les exclusivitats i obrir-se a les plataformes múltiples. Les dues rivals històriques coincideixen en la necessitat d'ampliar l'abast dels seus jocs per arribar a més públic, acabant amb les barreres de l'exclusivitat. Es va fer ja molts rumors durant 2 o 3 setmanes, fins dient que Xbox deixaria de tenir exclusius. Bueno, tothom es va ficar les mans al cap i va dir merda, i venc la meva Xbox, venc no sé què. Bueno, va sortir el tiet Phil Spencer per Twitter dient que, espereu-vos que aquí una setmana, 2 setmanes, crec que, setmana i pico, farem un podcast, que a mi em va sorprendre que fes aquest format, que explicarem què volem fer i cap on va el negoci de Xbox. Doncs, al final, què va ser aquest anunci? Doncs que Microsoft va revelar el seu pla i va dir que algun dels seus jocs, concretament 4 videojocs de tot el seu ventall, seran videojocs que arribaran a altres consoles. Es creu, no hi ha res ferm, però que seran Hi-Fi Rush, Pentiment, Sea of Thieves i Grounded. No són jocs AAA, són jocs AA, segurament, i d'aspecte multijugador massiu. Massiu o que pot arribar a un públic molt més gran. Vosaltres, en aquest sentit, en aquest anunci, en aquest apartat de la notícia, com ho veieu? Veieu que són 4 jocs encertats o que portaríeu altres videojocs? Home, jo crec que Sea of Thieves és un encert i Grounded no he jugat però he vist i és molt guai. Per mi sí. Hi-Fi Rush i Pentiment ni puta idea, sincerament. Doncs mira, jo crec que Hi-Fi Rush t'agradaria a tu, Ernie. Ets un tio musical. Sí, has de fer cops de guitarra a ritmes. O sigui, tens una música de fons com una mena de Rockstar? No, o sigui, és obert, és món obert, més o menys. I tens allà, et tanquen en un puesto, diguéssim, fas una mica d'això, tanquen, surten 4 robots i has d'anar guardant hòsties allà, rotllo amb salts i... Tots els elements de les... Slash and hack, no? Com es diu això? Un tipus Kingdom Hearts, ¿vale? Sí. Però amb dibuixos així en tipus animació i tu has de golpejar amb una guitarra que té el tio. En comptes de ser una clau com la dansora, és una guitarra. I tu, en comptes de colpejar, allà spamejant el botó... Mira, ara en Kevin m'ha posat un vídeo perquè pugui dir, que guapo, tio. Pues sí, veus? Ha de fer un ritme, o sigui, hi ha un ritme de fons. Tots els elements de l'escenografia es mouen al ritme de la banda sonora. Que guai. I tu has de golpejar el ritme de la cançó. I si ho fas bé, tens possibilitats de donar cops més forts. I és molt guai, aquesta sensació d'això que dius de moure't o fer les accions o com es mouen els elements de l'escena segons el tempo. És molt guai, és molt guai. I la història està, bé. Està bé. Vull dir, a mi m'agrada bastant. Està al Game Pass, aquest. Doncs aquest també diuen que pot ser que se'n vagi cap allà, va guanyar premis, de fet, aquest videojoc. Pentiment. A mi és una història gràfica tipus còmic, tipus, com es diu això, de còmic. Tires... Animació. No, la Pentiment, És com unes imatges planes que... Novel·la gràfica, vols dir? Sí, una novel·la gràfica, perdoneu, estil de... però que semblat pintat per Jesucrist, saps? Vull dir, molt estil... Sí, un rotllo medieval, això. I, a mi aquest vaig intentar-ho, però és que no em va treure. És un joc que no és per un públic concret que a mi no m'agrada gaire. I diuen que està bé, vull dir...
és el rotllo personal. I el que deies tu, Sea of Thieves i Grounded, que jo crec que pot ser com uns Minecrafts, si m'apures, de que pot tenir molt d'abast i jo crec que pot agradar bastant per jugar amb amics, està pensat per jugar amb gent en col·lectiu. I mira, una cosa que té bona PlayStation és que té molta gent que es coneix entre si i pot ajudar a fer ressò, evidentment. Fer ressò, Bueno. so. Mira, estem jugant al Hi-Fi. Oi. Vamos! Doncs aquest moviment que encapçala per Phil Spencer no afecta títols com Starfield ni el proper Indiana Jones. Es tracta d'una prova per avaluar l'acceptació i la viabilitat econòmica de la nova estratègia, mantenint les exclusives originals a Xbox durant almenys un any. Una mica com fa PlayStation amb alguns videojocs que els manté durant un any, any i mig, i després els altres els fica... fa uns 4 o 5 anys que ho està començant a fer, i després els llença a PC. Jo crec que és una mica l'estratègia que hi haurà a partir d'ara, no? Perquè què passa? L'estratègia de Sony, el CEO, Hiroki Totoki, m'encanta aquest nom, també apunta a una transició cap a la multiplataforma per maximitzar els beneficis operatius. Destaca la importància dels continguts first party en diverses plataformes per impulsar el creixement. Una cosa està clara. Si pots guanyar calés, si pots guanyar més calés, ho faràs. Si és portant-ho a altres plataformes, ho faràs. No deixa de ser empreses. Clar. Van a guanyar calés. Són els niños rates i qualsevol que es barallen per dir i que sí o que no, saps? Bueno, i a part de la maleïda, tio, guerra de consoles, tio, que ja avorreix el tema, tio. Cansa. Però, jo trobo també que és una jugada... No crec que ho facin més per guerra de consoles o perquè hi ha gent. És que cada cop em va sonar que cada cop els jocs són més cars de fer. I un joc AAA tenen pèrdues. I clar, dius, hosti, si només faig un joc per una d'això, doncs no tinc benefici. Clar, hi ha molts jugadors que ja no només hi ha una consola com hi havia en antanyo. Ja n'hi ha moltes consoles, hi ha PC, molta gent se'n va a PC més gent cada cop consumeix més PC. Jo m'he tornat PCista total. Sí, jo igual. I jo cada cop més. Vull dir, si no és una cosa que sigui una exclusiva de Play, però si no me'n vaig a PC. I, clar, han d'obrir mercat, perquè no crec que hi arribin... No arriben a les ventes. Hem de ser conscients que Microsoft o Xbox és una empresa que ven software. Es fa ric venent software. No venent hardware. Clar. Vull dir, aquí vindrà el Game Pass, vindrà els videojocs que vulguin, i si pots fer-te ric venent-ho moltes plataformes, que tu després tindràs un Xbox, tindràs un PC, tindràs Game Pass, consumiràs el seu producte i el tindràs gratis, perfecte, però dones la possibilitat de que altres consumidors d'altres plataformes puguin consumir-ho. Jo no ho veig malament, I tampoc vendria la meva Xbox per això, perquè podré consumir el Game Pass i ells no, i podré jugar als videojocs. Sí. Vull dir, de fet, com dèiem, hem vist un creixement molt agressiu a Sony perquè planeja una mica l'expansió proactiva a altres plataformes, com hem vist ara fins ara a PC amb el Horizon Zero Dawn, God of War o Helldivers 2, que fa res que ha sortit. Vull dir, que ha sortit també per PlayStation i PC. Vull dir, és cosa de res que comenci a petar-ho fort i reforça una mica l'estratègia amb ingressos estimats a uns 16 milions de dòlars, que és una barbaritat. També, a nivell de concepte, tant Sony com Microsoft reconeixen la importància de la multiplataforma per augmentar els ingressos i l'abast dels seus jocs, assenyalant una nova era a les exclusives, deixant pas a estratègies de distribució més obertes i profitoses per a la companyia. Vol dir, millor per als clients, perquè tindrem més videojocs, i que qui ho vulgui ho pagui, i a tomar pel cul. I això, si tu ho pagues d'altres plataformes, acabaràs nutrint a la competència, però es retroalimentarà perquè tu també estaràs venent software cap a la teva consola. Sí. Que una cosa que em va semblar guai i que no he dit és que les 4 persones que van sortir al podcast aquest, entre cometes, que era més un vídeo, va dir que per aquest Nadal hi haurà nou hardware de Xbox que no se sap què és, però que diuen que serà una consola portable. Vosaltres hi veieu futur en aquests moments? Pues
Pues no sé, és que jo amb les portàtils, com sempre he sigut molt reaci. Per jugar al núvol no ho veus? El què? Per jugar al núvol? Per exemple, una consola per jugar al núvol? No ho veus? I que puguis anar a casa d'un col·lega i poder jugar a la consola, no? A qualsevol lloc. A qualsevol lloc del món. Tu pots, vull dir, seria una consola que tu et connectes a internet i reprodueixes el contingut via el núvol. Amb l'xCloud o, bueno, amb el Game Pass Ultimate. Ja ho tenim, eh? Poder sí. Sí, és el mòbil. És que no té gaire sentit. Tu agafes un pad i ho fiques al mòbil. És la cosa, però l'única cosa que hi veig, perquè també van tenir la PlayStation Portable, que és una merda, que va anar-hi gent que volia tornar els diners perquè es pensava que era una PlayStation. I simplement és un screen, bueno, és com una reproducció de la pantalla el que estàs fent a la PlayStation local, perquè requereix una PlayStation 5 per jugar-hi. Clar. Vull dir, i a més el Wi-Fi. Exacte. Em sembla. A part d'això. Bueno, us plantejo unes preguntes, faré dues només perquè hem anat parlant, i quina és la vostra opinió sobre aquest canvi de rumb de Microsoft i Sony cap a una estratègia multiplataforma, que és el que dèiem. Veieu bé, en definitiva, no? Sí. Jo ho veig bé, no sé com dir-ho. Jo ho veig bé, o sigui, bé per nosaltres, perquè al final qui guanyem som nosaltres, són els consumidors, són els jugadors. Però clar, que hagin 7-4 jocs, poder ha hagut una mica de queixa, perquè ja diuen, és que són 4 jocs que tampoc... Bueno, esperem a veure què, que poder són una estratègia de Xbox de donar aquests 4 jocs, com diguen, vale, donem aquests 4 i a veure què tal hi va. Si va bé, ja algú faran, seguríssim, ja ho tenen xerradíssim. I jo crec que PlayStation farà el mateix, a la llarga. A Xbox no sé si arribaran, perquè també són a vegades els de Sony són una mica mec. Ja. Però a PC sí. Jo crec que a PC sí que arribaran data de sortida. Perquè estan veient que els remàsters aquests o quan van sortint van tinguent èxit allà a PC. És que ataquen a la nostàlgia, és com Steam. Quan treuen jocs antics, superbarats, i dius, buah, tio, els pillo tots. Clar, perquè després veus altres empreses del sector com Nintendo. Vosaltres creieu que podrien seguir aquesta tendència a obrir-se altres plataformes? O Nintendo és Nintendo i, ojo... Nintendo no flipem, tio. És que Nintendo és com que té una entitat tan pròpia que no ho veig, eh? O sigui, imagina't jugar a PlayStation un joc del Mario, és com molt raro, no? Hi ha un vídeo de... No sé quin creador era, tio. Em sembla que t'ho vaig passar, Víctor. És el mateix noi i es fica aquí el dibuix de Nintendo, el dibuix de Play, el dibuix de Xbox i de PC. I fa com una conversa com si fos la guerra aquesta de consoles entre ells. I el gag aquest està molt ben fet. I amb el de Nintendo, tio, em vaig pixar de riure. Bueno, la seva. Té un punt com infantil, però és que és el que també és a lo que juga, no? És el que ven consoles. En el seu cas, són consoles molt més barates, són videojocs molt més baratos i saps que em vendràs un colló. És que és una altra política. És que la seva consola més cara val 300 euros. Bueno, té la versió Lite aquesta que val 220 i pico. Però vull dir que són consoles que no és el concepte que com els altres. Sí, no. Ja ha fet el seu mercat, tio, i jo crec que no es mourà pas d'allà. I quins són l'última pregunta, quins són els jocs exclusius que més us agradaria veure a les altres plataformes? Tu com a Xboxer, mira, hòstia, va perfecte. Tu com a Xboxer, Berni, quin joc t'agradaria tenir de Play a la teva Xbox? I tu, Joan, com a Sonyer, quin joc t'agradaria tenir d'Xbox? Si puc començar jo et diria el Final Fantasy. Ara em sembla que hi ha el remake del 7, que va sortir, em sembla que només és per PlayStation. Que han tret 2 parts, que l'han dividit en 2, ara ha sortit recentment la segona part. Em sembla que està per PC també, eh? Sí. Ah, sí? Segur? Sí. Perquè al cap d'un any, no? Al cap d'un any o així no surt? Bueno, doncs poder sí, no ho sabia. De moment encara no se sap. Em sonava que només era per Play, però bueno, no sé. En tot cas, la saga Final estaria guai tenir-la a Xbox. Guai. De fet, no va haver-hi alguna, no vull fotre la pota, de Final Fantasy a Xbox? Sí? El 13. El 13, que sí? Sí. Em sonava que... De fet, totes les 3 parts del 13. Vale. I m'atreviria a dir... Bueno, i el 15.
I el 7 també, no? Joder, Sí. estic El una remake mica em sembla que desactualitzat, del final. El remake no, l'original, no? Bueno, no, l'original no. No, L'original no el remake. El Final Fantasy VII està per 15 euros ara mateix. Per això. I a mi m'ha semblat veure l'Epic, el nou, el Rebirth anunciat. Sí, No sé si- també l'he vist. Sí. Ah, I tu, Joan? I jo, doncs mira, n'hi ha un parell de sagues, em sembla que m'hagués fet gràcia. Ara ja em fa una mica de mandra, ja per el tema de que són vells. Però la de Gears of War, en el seu moment m'hagués agradat moltíssim haver-ho jugat. Sempre estic a temps, de provar-ho i de jugar-ho, però m'hagués agradat molt. I Halo també m'hagués agradat molt. Després ja no sé... No sé quines sagues més pot haver-hi Xbox. Perquè Doom sí que... Bueno, és de... Però Doom sí que està a PC. Està a PC, però dic per Play, Jo estic parlant de PlayStation. Em sembla que hi ha uns quants. El Doom Eternal, l'últim, no sé si és, no? Em sembla que sí. Vale. Sí que hi ha. Sí. Però bueno, així és com a de sagues, aquests dos. Seria Gears of War i Halo, hòstia, molaria. Sí, totalment d'acord. Amb tots dos. I potser inclouria el God of War. Bueno, ja l'he jugat per PC, però sí. No, jo, per exemple, tio. a veure, ara... Hòstia, un God of clar, War, quan jugues per PC és una putada, perquè ara ja no ho mires amb aquella fantasia de què t'arribaria de les altres consoles, no? Però de jocs que en el seu moment dic, me cago en dent, quina ràbia, segurament seria de Last of Us, un Uncharted, tio. Bueno, els pelijocs típics de PlayStation. Total. Ghost of Tsushima. Ghost of Tsushima... Sí. Juegazo, Detroit Become Human. Sí, bueno, també. Sí. També és molt bon joc aquest, Bueno, podríem preguntar-vos moltes altres coses, però vull donar peu que parli en Joan. Bueno, doncs parlem-hi. Vinga, va. Pues, aviam, tens musiqueta una mica èpica o no? Bueno, va, aquesta està molt sentida, però bueno, va, te la colo, va. Podrem dir que és el retorn de Marvel? Podem dir que Marvel no ha mort encara? O no? No. La resposta, no. No. Vale, no. Per què? Aviam, s'ha especulat moltíssim. Bueno, ja sabeu, vull parlar de Marvel avui. M'és igual. Fa 2 setmanes hem parlat de Marvel, tornem a parlar de Marvel. Ho sento. Bueno, es deia que la UCM estava una mica mec, que... com aquests vidres o aquests ferros. Sí, estava igual, o sigui, estava pel terra i sí que ha tingut coses durant aquests temps. Després de Endgame ha tingut cosetes bonetes, no? Com, per exemple, l'última de Guardians de la Galàxia, sèries com Moon Knight o WandaVision. No és per riure, tio, no és per riure. Això no és per riure, Això no fa gràcia. Em dius... Espera. Et puc dir She-Hulk. Perquè sí. Pots ficar a riure. Vale. Uau, tenim 5 anys de sobte, Poder dir... Què està passant aquí? Miss Marvel. Estàs parlant amb algú que no ha vist ni una puta sèrie, Joan. No, és per això. Jo estic esperant que fiqui... Ai. Bueno, pues sembla ser que ha tornat una mica a reviure el hype per aquestes pel·lícules. Per què? Perquè ha sortit. Volíem parlar-ho la setmana passada, però per temps ja hem dit, ho cardo avui. M'és igual. Tornem a parlar d'un tema i és de Deadpool. Va sortir el tràiler de Deadpool, trailerazo, per cert, i va batre el rècord en 24 hores. Em sembla, no, és que va batre tant Spider-Man l'última, No Way Home, el trailer d'Endgame, amb 365 milions de
visualitzacions a 24 hores. Collons. I el tràiler, clar, es va estrenar a la Super Bowl, que és l'hora que als Estats Units la tele està a totes les cases engegada. I si n'hi ha 4 teles engegades a la mateixa casa. S'aprofita molt, això, per fer publicitats. Doncs, bueno, què hem trobat una miqueta? Hem trobat que torna a sortir Hugh Jackman com a Lobezno. La TVA, que direu, què és la TVA? Doncs mireu-vos Loki, la sèrie de... Hòstia, Joan, tu, com a comiquero, Wolverine o Lobezno? Lluvetó. Felipe el Gambas. Lluvetó. Hòstia, ho tindria complicat, Però Lobezno. Molt millor. No, Wolverine. Wolverine, sí, perdona, Wolverine no existeix. Wolverine mola més. Lobezno, pues no lo ves. No t'agrada més Guepardo, com li diuen a Latinoamèrica? Què? Què? Com? L'altra fumeta. Ha marxat el programa. Ha penjat. Hasta luego. Per qui no ho vegi... No passa res. Ha marxat el programa. Pot continuar parlant d'això perquè en Berni no se n'entera gaire del tema. Guepardo, o sigui, es diu... Se puede referir a él como glotón, guepardo, aguja, dinàmica o Emilio Garra. I això d'Emilio Garra l'he sentit jo moltes... I l'aguja dinàmica és veritat, Lo de l'aguja dinàmica no ho he sentit jo. I glotón? Glotón per què, tio? No ho sé. Glotón? Serà per lo que menja, però jo què sé. Em sembla excels, Em sembla excels. Després diuen del doblatge a nosaltres del Lobezno. Bueno, perdona. Sabia que hi havia coses rares allà, però... Aguja dinàmica, dèiem. Aquí en castellà, coses rares, tio, però... Emilio Garra. A mi em fa gràcia, tio, abans has parlat de Star Wars, el R2D2. Sí, l'Arturito. Arturito. I el C3PO és Citripio. Bueno, però això encara, perquè en anglès és Tripio, tal qual. Sí, però bueno, que són números, no Arturito. Arturito, saps? Però bueno. Arturito. Bueno, doncs vam veure moltes coses, al tràiler. Vinga, digues. Què us va semblar? Us creureu que d'aquests 352 milions de persones que han vist una no ets tu? Jo no l'he vist. Emilio Garras. Uau, Emilio Garras, aquest, el glotón. Sí. Molt bé, aquesta foto. Uau. I què t'ha semblat? Molt guai. Berni, sap greu, T'has d'escollir una mica d'aquesta notícia. No. Estic convençut que m'agradarà, perquè jo soc molt fan de Deadpool, i m'agrada molt. És un tipus d'humor que li faltava a Marvel, aquest punt d'humor negre i més gore, que és el que a mi m'agrada. I trencar la quarta paret, doncs, sempre està guai. Això sí. I llavors, Deadpool per mi és una aposta segura, faci el que faci. Massacre. Hòstia, si t'agrada classificació R de Marvel, diuen que Blade, la nova de Blade, serà també igual. Ui. Blade és del millor que he vist. El Will Snipes, el millor. Sí. I tu, Víctor, què? A veure... Què t'ha semblat el tràiler? M'ha semblat, per ser dintre l'MCU ara, totes les altres no ho eren, que si més no, el tràiler té menys pressupost que les dues que estaven fora... Bueno, sobretot la segona, que estaven fora de l'MCU. Vull dir, aparentment, m'ha semblat que el maquillatge d'en Deadpool està una mica fluix. No sé si és perquè potser aquella escena no sortirà, el que s'ha vist al tràiler. Bueno, pensa que també... el tràiler sempre pot canviar, perquè està una mica tot molt verd. Agafo amb pinces, Sí. Però, a veure, com a mínim els guinyos que hi ha ara tampoc m'han cridat molt l'atenció, perquè si has anat seguint una mica l'MCU amb això de TVA, de Loki i totes aquestes coses, doncs no et sorprèn, la veritat, i no m'agrada tampoc com li presenten una mica els Vengadores i tots els superherois, que els tallen les pantalles i ell ho veu com les escenes cinematogràfiques, que no és una cosa com una webcam d'un carrer que veus allò, saps? Allò engrinyola una mica, sinó com si fos la pel·li real, La pel·li real, allò suposo que ho fan expressament, però allò no em mola gaire. L'altre, és una mica Deadpool, que ja se sap com és l'estil i que m'agrada i estic amb un hype de l'hòstia perquè m'agrada Deadpool com en Berni.
però com a mínim el tràiler tampoc m'ha deixat amb hype. Tinc hype pel personatge i per lo que ha fet fins ara en Reynolds i ser el que és capaç, que no pas per lo que he vist en el tràiler. Bueno, sí, que el cabron, el Ryan Reynolds, i tot i està demacrat en plan, perquè el Deadpool pues, té l'accident que té i té la cara deformada, i diu, es que claro, no me va a querer mi novia después de esto. I quan el veus dius, tio, si et follava igual, tio, estàs bo igual, amb la cara cremada. És veritat o no? O sigui, jo el veig i dic, joder, tio, ja li podien haver deformat més, tio, que, vamos, bueno, no sé si és un popular opinion, però jo crec, vamos, no sé. Bueno, a veure què tal surt. Però jo crec que serà un èxit, O sigui... Home, ja diu que és el Jesús de Marvel, no? De Marvel Jesus, no? Diu? Sí. Que grande. Després, el segon bombàs que van treure, o sigui, van fer el tràiler, 2 dies després van treure una imatge que és una il·lustració dibuixada del cast dels Quatre Fantàsticos. Que és la tercera o la quarta dels Quatre Fantàstics ja, perquè no vegis. Però surt en Pedro Pascal, la Vanessa Kirby, Joseph Quinn i Ebon Moss-Bachrach. Bueno, el nom així. Pedro Pascal ja sapiguem tots qui és. Vanessa Kirby alguna cosa sí que n'ha fet, però jo no la tinc gaire present, aquesta noia. Però, bueno, aquesta noia ha sortit a The Crown, si no recordo malament. Sí, exactament això. Que era la germana de la d'això. Què més ha fet? De Frankenstein Chronicles, si no recordo malament, va fer alguna cosa. Napoleón, que és la dona, si no recordo malament. I... ja no ho sé. No sé si va fer algun spin-off o alguna història. Està guai. No sé com quadrarà una bola rosa amb ulls, però perquè Kirby, vosaltres sabeu que el Kirby és un personatge de videojocs, no? Estem parlant d'aquest Kirby, no? La Vanessa Kirby. Vanessa Kirby. Però el millor de tot... Sí, no? El millor de tot és que... Necessito una terapeuta ocupacional, la veritat. Sí. I el millor de tot és que el creador també de Quatre Fantàstica, a part de Stan Lee, també hi havia en Jack Kirby, que es diu també Kirby, de cognom. Són germans? No. No. Home, no. Si era el creador juntament a Stan Lee, em sembla que va morir més abans que Stan Lee. Vull dir que era de la... no. Familiars, volia dir, en tot cas, no. Sí, no. Però no, em sembla que no són familiars. I després hi ha en Joseph Quinn, que tothom si coneixeu la sèrie de Stranger Things, és l'Eddie, el Heavyata de Stranger Things. Sí. I, de fet, em sembla que el seu primer paper així més oficial i més d'això és a Juego de Tronos, que fa de porter, no de futbol, ¿vale? De porter en un portón d'allà d'Invernàlia. I Ebon Moss-Bachrach no em sona gaire. Jo surt a la sèrie The Bear, que ha guanyat 300.000 premis, i és un dels familiars no consanguinitat del personatge principal, i fa un paperàs a la segona temporada que jo crec que allà s'ha guanyat tots els papers que li puguin venir a partir d'ara. És un tio brutal. Molt bé. Molt bon actor, molt bon actor. Bueno, però jo crec que és un bon cast, En Pedro Bombàs, perquè aquest home... S'ha guanyat la simpatia d'aquest home. Sí. Tot el que toca fa d'or. Sí. Des de l'Oberyn... Però, tot així, la cara no sé, no li veig encara com a Mr. Fantàstic. Vale. Ja, jo tampoc l'acabo de veure, O sigui, després m'ho creuré. Hi ha fanarts molt macos, Sí, però... I amb maquillatge, jo crec que... És que a mi el cast original de la primera... Bueno, de la primera que vaig veure jo, que sortia aquella noia, com es deia, també... Jessica Alba? No, Jessica Alba, sí. Aquella fornada d'això, que també sortia en Chris Evans, doncs aquell sí que li veia molt bé, perquè és un tio serio, vull dir, té un porte seriós, no sé què. Aquest no li veig, aquest porte, saps? No sé. No sé, jo, Pedro, bueno, mira en Pedro, tio, fent de Joel, de Last of Us.
Ficat un paperàs, com a Joel. Vull dir, no... Però ja veig que encaixa. No ho sé, podeu de veure vestit, disfressat, interpretat i ja està. L'únic que li demano és que, sisplau, no cuidi un altre nen. Sí, perquè està encasillat, Perquè està encasillat a cuidar nens a cada sèrie que toca, tio. Uai, ojalà... Joseph Quinn. I ojalà li carden un batazo al cap. O sigui, un pal de golf. Hòstia. Vaig Rangoon i allà, No, bueno, és... Rancúnia. No sé per què diràs això, No sé per què ho diràs, No Kevin. sé. Aviam. Bueno, però molt bé, tio. Jo ho trobo molt bé. Diuen que hi ha especulacions que hi ha el Doctor Doom per allà. Que pot ser en Cillian Murphy. Bueno, en Cillian. Cillian Murphy, sí, és brutal, M'agradaria molt, Això són rumors, però m'agradaria molt. Després diuen... no sé què, algú d'en Henry Cavill, però no ho crec que sigui perquè... En Bardem diuen que serà... Galactus? Galactus, ojo, Vull dir... Aquí pots ser paperàs de Bardem. El destructor de planetes, Cuidado. Estaria bé que fessin ja alguna pel·lícula bé, que surti en Galactus fent un bon paper. Bé. No, només, hola, vinc a absorbir un planeta, què tal? Bona tarda. I una ombra, era una ombra, tio. Exacte. Sí, va sortir a la segona. I veus un home banyat en alumini que et fa explosió, i dius, pues vale, ok. Ja està. Bona tarda. Sí. Vaya cagada, tio. També de Silver Surfer es deia que volien agafar, en comptes de ser un home, havia de ser una noia, que havia de ser la Anya Taylor-Joy, però em sembla a mi que no... Això també eren rumors. Em sembla a mi que no. Vaja. I parlant de cagades, parlem de cagades de Madame Web. Toma! No hi ha amb suquillo, aquí, en aquest cas? Hòstia. No, ve en regal, aquest, tio. Aquest ve en regal. I ha set el cap de setmana amb un complet despropòsit. Jo personalment no he vist res, però s'ha portat la pitjor hòstia del cine, el que portem de 2024, i a mi sembla que serà la pitjor de totes. I mira que portem 2 mesos, serà la pitjor de totes, És que fins i tot els actors... Bueno, l'actriu principal, com es diu? Ha plegat de la... Deia que no volia fer promo... Qui, la Dakota? Que no... Sí, que no volia fer promo, que li resultava una merda. Vull dir, si ja ho dius la pròpia actriu, que no sabia que li havien firmat aquesta merda. La Dakota Johnson. Sí. L'únic que mereix la pena de la pel·li em sembla que és la Sydney Sweeney o... És que té un nom complicat, tio. Sydney Sweeney, això. Per què val la pena? Perquè és molt maca, no? És molt maca, tio. No és maca, aquella noia? No us agrada? A mi la cara em falla una mica. Té una personalitat molt maca, tio. Vaya. ¡Policía! Tenia ganes de treure el xiste, tio, sap greu. No sé, a mi no... La cara no... Bueno, si és per maca no, i per actriu... No ho sé, no l'he vist. Diuen que ho fa molt bé a Euphoria, d'aquella pel·li de HBO, i ara surt també fa de filla a White Lotus, em sembla. Sí, i també ha tret ara una pel·li, una comèdia romàntica, que diuen que és molt guai, que ho fa molt bé i tot això, i també ho fa ell. Bueno, també. La veurà ella, perquè jo no. Sí, jo igual. No seré jo. Bueno, acabant els xistes, vaig veure unes quantes crítiques, ¿vale? Vaig veure la crítica de Botella de Candor, no me'n recordo com es diu el noi. Després d'en Paco, que el van tenir fa 2 setmanetes, també el vaig veure, i tothom coincideix que és molt dolenta. O sigui, Paco va anar a primícia, vaig veure per el TikTok i va tirar una de merda, que no és propi d'en Paco, perquè en Paco sempre és, bueno, sí, no sé què, no sé quant, però és que fins i tot ell li va dir, vaya castanya de pel·li, tio. Que mira, bobo. Només em fa venir ganes de veure aquesta pel·lícula, Diuen que Morbius és el padrino, Imagineu-vos. Imagineu-vos el nivell. És tan dolenta que la vull veure perquè tothom diu això. De fet... És de sèrie B, a tu t'agrada això. Sí. A mi em passa el mateix, És possible que hagi sortit la notícia de que aquesta pel·lícula ara és la que està pitjor
valoritzada i la que ha tingut menys beneficis pitjor que Morbius? Sí, és aquesta. És que ara quan has dit Morbius m'ha semblat... Per la Morbius de Déu. Ui. Mira, aquesta m'agrada. No, te l'anava a tirar perquè dic que si aquesta ha estat bona. És que aquesta... Sí, és més. Aquesta està bé. Enhorabona. Sí, és que... Perquè ara. A veure si l'aprovació de Prestiu. Molt bé. Tinc el Lego restablert. Bueno, això. Vosaltres creieu que és necessari que Sony toqui l'univers de superherois que té que veure amb Marvel? O què? Estoy cansado, jefe. Jo també, tio. L'altre dia va estar jugant al FIFA i en Berry tota l'estona. Estoy cansado, jefe. De Marvel és millor, em diuen al xat. Sí, de Marvel està bé. Sí. No és la millor pel·li, però és entretinguda. Aquesta vam anar al cine, no, Joan? Vam anar tu i jo a veure-la i, bueno, no vam sortir saltant d'alegria, perquè tampoc és la pel·lícula de l'any, però, bueno, està bé, està entretinguda, vull dir, te la pots mirar tranquil·lament. Bueno, ni tan mal. Sí, no mata. Doncs quina pregunta havies fet, perdona, Joan? Això, que si és necessari que Sony toqui els univers, després de veient les desgràcies que està fent amb Venom, amb Morbius i tot això, no sé. És necessari que continuï fent Sony? O és per dir-li, Sony, para i deixa això en Kevin Feige? Bueno, ara encara falta un altre, no? Que de Crawler o no sé com es diu, que és... Kraven. Kraven, això, Kraven. Fins quan ha de durar la broma? Això diem a Sony. I, de fet, mira, ara que dius això, sabeu que s'estan barallant Sony i Kevin Feige perquè un vol que en Watts, que és el que ha fet totes les pel·lis de Spider-Man, continuï dirigint Spider-Man 4... I que sigui multiversal? Sí, i Feige diu que si ha de ser dintre de l'MCU, no vull que toqueu res d'això i deixeu estar ja aquests directors de merda que heu ficat fins ara. Jo crec que... ha de canviar de rumb a Sony, perquè s'està fent pesat. I volen explotar l'única franquícia que tenen de Marvel, perquè ja saben que més o menys funciona i s'està fent molt pesat, tio. Molt. Sí, crec que igual, eh? Jo ja ho he dit en altres programes, però a mi Marvel comença a saturació. Sí. Jo, mira, aviam, jo si hagués de triar per Marvel, triaria una pel·lícula de Spider-Man més de carrer. I jo faria algo amb Daredevil, o sigui, un duo amb Daredevil contra Kingpin. I... És el que crec que vol apostar Kevin Feige. Vol fer algú callejero, algú de... Kingpin, de bajero, saps? De la mina. Sí. Punyalades, però entre coleguilles. Ojo, atenció. Atenció, una sintètica, el guapo d'una sintètica. Oiva! Acaba de fer-nos una raid amb 6 espectadors. Benvinguts, Ona Sintètics. Gràcies, guapos. Hola. Fan coses molt guai i m'agrada molt l'estil. Jo estic bastant actiu, bueno, el segueixo bastant per Twitter i m'agrada, i evidentment em fico a fer allà algun directe i m'agrada una mica l'estil que porta, amb els seus guants i tot, està guai. Molt bé. Molt bé, doncs actualitat finiquitada. Pim, pam, pum. No tinc més preguntes, senyoria. La veritat. No sé si voleu fer alguna més, si tenim temps o no tenim temps. No tenim temps. Havia preparat una extra, però millor que no. No? Anem per zona. Si ara ha vingut gent nova, poden veure el quiz que us tinc preparat. A veure què passa. Doncs vinga, som-hi corrents cap allà. Ui. Ciència-ficció. Ui. S'ha repetit sol això d'aquí, Bueno, que ignorants. Pots tornar a repetir? Perdó, No, ja està. El que passa que, hòstia, salta. Tirem milles o no tirem milles? Sí. Tirem milles. Va, tu mateix. Tira. Tirem illes. Avui a Ciència Ficció us porto un dels meus famosos quiz. Avui farem frases de pel·lícules i us donaré 4 opcions de a quina pel·lícula pertanyen. Vale? Ho he dividit en 3 nivells. El primer nivell és el que jo considero fàcil. El segon nivell és una miqueta més complicat, però no excessivament. I el nivell 3 es diu Star Wars o Senyor dels Anells. Hi haurà una frase i haureu de saber de quina de les dues pel·lícules és.
vale? Perfecte, ja explicaràs la mecànica d'un altre cop perquè empatarà el cap, però perfecte. Sí. A tope. És molt senzill. Jo podríem jugar tots alhora, vull dir, podríem fer-ho en comú per no fer un torn de Víctor, un torn de Juan, vale? Ho fem directament tots, us sembla bé? Em sembla bé. Doncs, si pots passar la primera imatge, Kevin. Sí, de fet, la teniu compartida a la meva pantalla aquí, o si no, jo faig així, ampliem, i així ho veuen també els nostres estimats. Els nostres estimats telespectadors. Hòstia, ja et faré una infografia, Berni, sobre això. M'ho correré, ja veuràs. Jo ho he fet fatal, o sigui, us ho juro, que està molt cutre. No passa primera frase, anem al res, tajo, vale? Anem per feina, n'hi ha 8, o sigui que... La primera és, et faré una oferta que no podràs rebutjar. Llavors, teniu 4 opcions. Ciudadano Kane, El Padrino 2, El Padrino o Telefònica. Qui ens fa aquesta oferta que no podem rebutjar? Ara heu de contestar. Qui dels dos? O tots? Jo diria que... Entre els dos, feu-ho junts. Vale. O si voleu fer un i un, va, Juan, tu primer, va. Sí? Vale, va. El Padrino 2, va. El Padrino 2, pues, la respuesta és incorrecta. Hòstia! És el Padrino 1! Hòsties. Clar, a mi em sonava molt a tema que algú la palma li diuen, et toca a tu, eh? Mira que l'he posat per liar, el Padrino 2, ja funciona la meva trampa. Vale, molt bé. Doncs, Víctor, aquesta va per tu. Diu, m'encanta l'olor de napalm pel dematí. Pot ser Black Hawk Derribado, Apocalypse Now, Good Morning Vietnam o Tomates Verdes Fritos. Home, Bon dia Vietnam, no és aquesta? No! Oh, no! Hola! Que és el nivell fàcil, És la B! És la B, Apocalypse Now. De veritat? Boig. La Good Morning Vietnam és la de Robin Williams, que és locutor de ràdio, tio. Sí. Ara he fet de memòria i no sé per què Apocalypse Now m'ha vingut al cap la pel·li que va fer Mel Gibson d'Apocalipsis. I no sé, i dic, no pot ser, saps? No pot ser. S'hagués acabat ràpid la pel·li, em sembla. Clar, tio, no? No t'ha dit que s'ha equivocat pel xat. No sé si dic això. Bueno, 2 fails, molt bé. Doncs, Juan, aquesta és per tu. Necessitaràs un bot més gran. Pel·lícula Tiburón, Deep Blue Sea, Titanic o Mega Shark versus Colossus. Mega Shark no l'he vist mai. Fa pinta de ser pel·li de sèrie B. Titanic no crec que sigui pas. Deep Blue Sea. Que és un tauró molt gros, no? Però que no es tractava de cagar-la. Sí, no? De moment tot va malament. És una frase que va improvisar l'actor, vale, a la pel·li de Tiburón quan va sortir el bitxo per primera vegada, vale, el mecànic, el tiburón, de Steven Spielberg. L'actor va improvisar aquesta frase i es va convertir en la frase més icònica de la pel·lícula, que fins i tot les empreses fan servir com a eslògan, en plan, vale, això està molt bé, però necessitarem a bigger boat, o sigui... Sí, pots ficar a la pantalla on hi ha les contrasenyes, Kevin? Perdona, eh? Sí. Que sí poden entrar tot arreu. Uau, ja és de nivell fàcil, eh? Última pregunta de nivell 1. Va, Víctor. Som-hi. A veure què ets... Mira, màquina. El xat s'està equivocant també. Uala, haurem de rebaixar les expectatives. Aquesta és tornaré. Frase de la pel·lícula Alien, Predator, Terminator o José Manuel Fraga. Jo m'imagino un Fraga sortint allà del mar. No, crec que és Terminator. Vale, bien. Menys mal, tio. Han trencat la ratxa, tio. Cago en dena. Joder. Tio, és que està... Clar, és que jo aquestes pel·lis les he vist en anglès o en castellà. Clar, ara serà això, no? Sí, ara dono-li la culpa a la llengua. Nivell 2 ja és una mica més complicat, Juan. Bueno, va, Frankenstein. Està viu! Pel·lícula frase de Gremlins, Flaver, Godzilla o Frankenstein.
Frankenstein. Vale, Frankenstein. bien. M'agrada. Bien. Va, que estem en ratxa. Ara vinc a desmuntar-ho. Vale. It's alive. Hòstia puta. Houston, Ara sí que m'ha cardat. No, Pel·lícula d'Apolo 11, Apolo Hòstia! 13, Apolo 13, Apolo 574. Hòstia puta. Jo crec que està entre els dos primers. Però diré l'Apolo 11, jo què sé. Vale, bien. Hòstia, tio, pues sort que ha dit Pepa, jo anava a dir 13, tio, diu que si vaig perdudíssim ja d'Apolo. Això estic anant massa ràpid, hauríem de deixar... Molt bé, aquí era la 11. Sí. Molt bé. Vale, deixem uns segons per pensar abans de respondre, vale? Així la gent Vale. ho escolti en un futur. Vale, pues, Juan, el Sí? millor amic d'un noi és la seva mare. Frase de Psicosis, El resplendor, El silenci dels anyells o Guardians de la galàxia. Que ha ficat anyells. Anyells. Es diu així, no? No sense la Y. Anyells? Clar, és anyells. Anells. Ara estava pensant, tio, mullallo. Jo estava pensant, dic, anyells que són els xais? Són xais? No sé si estàs Clar, el parlant, silenci Kevin, dels però estàs xais. mutejat. Sí, jo sempre estic dels mutejat. anyells. Ho he descrit bé, imbècils. Espera't un moment, que vaig agafar una escombra. No tenim ni idea de la... Agafo una escombra per trobar les teranyinhas. El silencio de los corderos, cony. El silenci dels anyells en català. Gràcies. Vale, per això. No, però clar, jo hagués ficat aquí el silenci dels xais. Sí, no? No, que és dels anyells. Que no. Anyells. Se va sense... Anyells? Era Costa anyells, pronunciar-ho, tio. Repeteixo la frase. El millor amic d'un noi és la seva mare. És la seva mare. Jo estic per Psicosis. Vale, bien. Psicosis. Vale. Ai, ploro, tio. Els silencis d'anyells. És com dir... Que ja tinc que anar al logopeda per mèrits propis a no encarguis aquestes coses, saps? Vale, Víctor, l'última del nivell 2. Soc el rei del món. A. Billy Elliot. B. Full Monty. C. Titanic. O D. Elon Musk. A veure, Hòstia, Elon s'enquadra bastant, m'agradaria un biòpic d'Elon Musk dient-ho, però va, Titanic a tope. I pujant al Titanic, Bien. Molt bé. Hòstia, Elon Musk pujat al Titanic, però amb el catxarro que es van enfonsar. Amb el submarí que es va... Que sí, Amb el submarí que es va enfonsar allà dintre, tio, i dir, soy el rei del mar, no del món. Hòstia. Vale, doncs hem superat el nivell 1 al nivell 2. Anem a per nivell 3. Ara es diu Star Vinga, Wars va. o Senyor dels Anells. Dels Anells. Anyells. Aquí Estem està a bé. Lord of the Rings. Vale? A qui li toca? Juan. Fins i tot la persona més petita pot canviar la història. Star Wars o Senyor dels Anells. Això ho va dir en Gandalf. Molt bé. Grande, molt bé. Correcto! Per tantes coses no puc fer a la vegada, Anem passar ràpid. Molt bé. Aquí Kiran està... no mireu al xat, que la Kiran està... No estic mirant. No. Vale, Víctor. Algú pot treure'm de davant aquestes torampotes? Hòstia, ara m'has cardat. Perquè no m'encaixa en cap dels dos. Però va, Star Wars perquè el Senyor dels Anells em sona menys. Doncs és correcte. És un robot o alguna cosa? O es fa... És la princesa Leia parlant del Chewbacca. Vale, doncs putada. Molt bé. Vale, Juan, deixa que el passat mori. Mata'l si és necessari. Star Wars. Vale. Si em dius qui, et faig un petó quan et vegi. Vale. Pot ser que sigui... Joder, el Liam Neeson? Nope. O l'Obi-Wan? No, és Kylo Ren. Aquí Tampoc. he jugat cruelment. Hòstia, a les pel·lis que mai he vist ningú. He anat a fer mal. Bueno. Vale, Però bueno, és igual. Víctor, el teu torn. Com En cas de dubte, segueix el teu olfacte. Hòstia puta. Senyor dels Anells, però en Gollum, jo què sé. Què dius? Això no ho diu... Mira, ho has encertat per puta potra, però ho diuen Gandalf a memòria, tio, quan es queden callats i no sé... És veritat, quan estan tancats, és veritat. Ara m'ha vingut al cap. Sí. Hauria de ser mig Com punt, han de aquest, sortir, tio, sí. sàpigues.
No, que ara m'ha vingut al cap, sí. És més, et comptaré mig punt, ho sento, Joder, m'ha fet mal. Juan, sembla que estiguem fets per patir. És el nostre destí a la vida. Star Wars? Ho preguntes o m'ho afirmes? Pregunto. És Star Wars? No sé, digue-m'ho tu. No soc... A mi és Star Wars? Jo diria... No? Sembla que estiguem fets per patir. És el nostre destí a la vida. A mi em sembla Star Wars, tio. Sí. No, bé, ante la duda la más... Bueno, és igual. Sí, Star Wars. Sydney Sweeney. Star Wars, doncs... Que difícil m'ho puc veure, Per què? Perquè correcto! No? Vinga, va, resposta definitiva, sí o no? Star Wars sí? Sí, Star Wars. Vale, Star Wars, el conto mig punt. Vale, sí. Ho diu el C3PO quan estan perduts pel desert, vale, amb l'R2. Aquesta sí. Vale, pues no, o sigui, m'he tirat un triple, En la meva experiència, la sort no existeix. Senyor dels anyells. És que ara només sé dir senyor dels anyells. Doncs em sap molt greu, però és incorrecte. Ai! És Star Wars, tio. Ho diu a Qui ho diu, això? Ho diu a l'Obi-Wan quan estan sortint amagats en el Milenario. Hòstia, em mates. Li diu a Han Solo. Som molt poc friquis, Vale, jo és que no me la sé. Juan, no vull estar en terra, però esperar el caire d'una de la que no puc escapar és pitjor. Star Wars o Senyor dels Anells? Jo diria Senyor dels Anells. Doncs és correcte, ho diu en Pippin quan està a la Ciutat Blanca de Minas Tirith mirant com se regocija el mal en Mordor i diu això, aquesta frase. Sí, brutal. I crec que és l'última ja, diria, que diu, el viatge no acaba aquí. La mort és un altre camí que tots hem d'aprendre. Això, el Senyor dels Anells, no? Quan en Gandalf i en Frodo marxen amb el vaixell. Amb la barca, no? O què? Sí o no? O he fet un triple, també? No, és el Senyor dels Anells, ho diu Gandalf. Crec que en el moment en què ho diu, sembla que no és aquest. Exactament, però bueno, és igual. No? Tu dones vale. correcte. Doncs crec que ja està, no? Sí. O queda alguna més? Queda alguna pregunta? No. Alguna pregunta més? Alguna pregunta més? No. Sí, hi ha una pregunta. Demanen si això ho has preparat de memòria. La veritat és que sí. Clar, és que el guió no és explícit. Clar, a mi no em sonava això, saps? No. Vale, doncs ja estem. Vale, a veure, Juan. Jo. 2, 3, 4, 5 i mig. 5 i mig. Versus Víctor, 1, 2, 3, 4... Heu empatat, me cago en la puta. Hòstia. 5 i mig també ha fet? Sí. Hòstia, no tens una part d'un desempat, Els dos heu fallat dues i en els dos casos us he donat mig punt per algun motiu. En les dues vegades. O sigui, que els dos heu fet el mateix, sou igual de patètics. Gràcies. Gràcies. Hem fet tot el pitjor que sabíem. A veure, la secció es diu Ciència-Ficció. Ens ho hem inventat una mica tot, no? És una secció per enfermos, com jo. Doncs, bueno, nois, doncs, el Ciència-Ficció d'avui. I teniu alguna mica de verd? Teniu una mica de verd? De verd? Sí, de caix. De canelo. De caix? Per què ve ara? Ara ve la fumada, ve la fumada del segle. A veure, que ens ho diguin Kevin, que ve. Kevin. La filosofia del geek. Bueno. ¿Quién fuma? Diuen. Jo no fumo, però bueno. Jo tampoc. Heu de dir el Puma. Heu de dir el Puma. L'abuela... Ara que dius això, tinc ganes de veure l'abuela bebe... El biopic d'en Bob Marley tinc ganes de veure-la, No sé. Sí. L'actor, parlant de Marvel, l'actor és el que fa de dolent a Secret Wars. No, a Secret Invasion. Sí. Hòstia, no sabia. En Bob Marley. Bueno, doncs... Tindrem de convidat avui a l'Elon Musk, només com a comentari,
On t'ho diu? No, però si no, també em vaig un moment aquí a buscar Maria en un moment i actuo com ella. No, va, perdona. A la Verge, vés a buscar la Verge Maria. Mamà. Bueno, doncs benvinguts i benvingudes a la secció de Filosofia Geek, aquí on quatre ignorants s'aventuren a explorar les profunditats de temes geeks amb una actitud lleugera i amb un toc de bogeria. Ja esteu veient la meva actitud ara mateix. Sí, aquí la bogeria es nota, Es nota. Para, loco! ¡Maquinote! Bueno, doncs prepareu-vos per riure, reflexionar i perdre's les racons més estranys de la cultura pop. Ens acompanyareu en un viatge d'aprenentatge desenfasat i descobriríeu com la nostra ignorància es converteix en el millor company de la seva controversa en el món geek. Així que agafeu-vos els vostres auriculars i feu un submarí en el cotxe amb nosaltres en aquest podcast on la diversió és tan important com l'aprenentatge. Bueno. Sí, no, millor que no. Rapa! Si fumes, no conduzcas. No ho feu. Si bebes, no, ni fumeu tampoc. No fumeu. O com deia aquell... Aquí som gent sana. No fumem. Sobre todo, si conduzcas, no coges el coche. Vale. Molt bé, estupendo. Vale, gràcies per l'aportació. Molt bé, tio. Molt bé. Bueno, doncs va, prossegueixo amb la secció, perquè si no acabarem... Què parlarem avui? Demà. Per favor, sí, que jo... Bueno, hem parlat del trailer de Deadpool. El trailer de Deadpool, que és la tercera part. La segona, si us en recordeu, acabava en viatges al temps. Vale. Què passa? Correcte. Què passa? Vale? El temps canvia les línies temporals. He pensat fins a quin punt es pot arribar a canviar. I en el cas que es pogués fer. Es podria canviar el futur si es trepitja una papallona? La típica pregunta que diuen, hosti, vas al passat, no trepitgis la papallona perquè pots canviar el futur. Això passaria? Segons la llei de l'entropia, podria arribar a canviar el futur. Podria arribar. Segons l'Ashton Kutcher, què diu? Potser no grans trets, però... L'Ashton Kutcher, què diu? Ui. Bueno, aviam, no he dit papallona perquè és el que diuen, però podria ser perfectament el cap del teu jefe de feina. Vull dir que no passa res. Què creieu de la vostra vida quotidiana que fent un petit canvi us canviaria la vida, en aquest sentit? A mi, si tant de bo estigués mort, jo m'agafaria un favor. Hòstia, vamos, rica, positivisme, hashtag. Una cosa sí que és certa, que hi ha moltes casualitats de la vida que poden canviar fàcilment. Gent que jo m'he trobat al tren, per exemple, en el mateix vagó, fins i tot, i dins del mateix vagó, dins del mateix cubículo, diguem, i que potser, per lo que sigui, parlem i em dona una oferta de feina perquè, bueno, tal, el que sigui, només que hagués trigat 30 segons més en agafar el tren o que hagués anat a un altre vagó, el destí hagués sigut diferent. O sigui, imagina't, potser trepitjo la papallona i dic, ai, pobra papallona, sí que em sap greu, i aquesta distracció em fa perdre el tren, tot el meu destí podria canviar perquè ara podria estar treballant en un altre lloc, per exemple. Pum! Aquí tens, mira. Drop de Vic. Clar. Imagina't que t'arriba a contestar l'Ari per Instagram. Saps? T'has canviat la vida, també. Com? No, res. Recullo cable. No. Recullo cable. Deixem-ho aquí. Bueno, va. Es podrien crear paradoxes. Per exemple, hi ha la paradoxa de l'avi. No sé si el coneixeu. Explica-la. No la conec. La paradoxa de l'avi, em sembla, si no recordo bé, si no me'n pots corregir, Berni. M'encanta corregir la gent. Per què? Perquè té 38 anys. Sí. Què? Em sembla que és, tu viatges al passat, mates el teu avi, al matar el teu avi el teu pare no neix, ja no neix el teu pare, tu no neixes. Però clar, si tu no neixes, després el teu avi està viu. Per la qual
el teu avi està viu, el teu pare està viu, tu tornes a estar viu. Però clar, si tu tornes al passat i mates el teu avi, s'ha fet la pitja. Tu pare no neix? És així, no? Jo diria que no. Com que no? Aviam. A veure, anem a preguntar a ChatGPT. La paradoxa és, tu viatges al passat i mates el teu avi. Per tant, el teu pare no neix, per tant, tu no neixes, per tant, al no haver nascut mai haguessis anat a matar el teu avi. Per tant, es crea una paradoxa. A no ser que acceptem la teoria dels multiversos. Que llavors sí, perquè hi hauria una realitat en la que tu deixes d'existir o hi ha una realitat, o sigui, en la que tu desapareixes i te'n vas al passat, però en aquesta línia temporal tot continua en plan, hòstia, en Bernie ha desaparegut, no sabem on és, però la línia continua exactament igual com si no hagués passat res. Però crees un univers paral·lel en el que tu vas matar el teu avi, per tant, tu no has nascut mai. És això. La paradoxa de l'avi és un concepte de la física teòrica que es basa en un viatge en el temps en el qual una persona viatja al passat i impedeix el seu propi naixement, generant així una contradicció temporal. Bàsic. És exactament el que acabo de dir. Mira, pues és que... aquí hi ha... És que, pues, el que dic jo. O sigui, però és el que acabo de dir jo. Que m'heu dit que estava malament, m'he fet la pitjor un lío, però no m'he fet la pitjor un lío. Almenys de manera... Bueno, no sé, jo no ho havia entès exactament. Jo quan ho has dit. És... Mira, aquí està resumit en una foto que he trobat a internet. Doncs, a veure, a mi això, en el món de la... queda molt ben representat en moltes sèries, en moltes pel·lis, no? Tot això. I una sèrie potser Doctor Who. Però, per exemple... Però a mi sí que em trencaria... És una cosa que a vegades rumies, i quan estàs veient una pel·li o alguna sèrie, no saps com interpretar-ho, perquè sí que és veritat, vull dir, què pesa més? Això no és com què va ser abans, l'ou o la gallina? Vull dir, què té més pes? Que igualment un cop creat no pot ser destruït, perquè ets energia i entrem una mica amb aquesta filosofia i, per tant, com ja ets una energia transformada en un origen, ets una cosa... tu tornes enrere, doncs suposo que si desapareixes tornant al passat, és energia que es dissipa, no sé, alguna fumada d'aquestes que, la veritat, que podríem parlar de coses molt complexes. I quan vaig a veure alguna pel·li, això em deixa pensant i em desconnecta molt de les pel·lis quan es generen aquest tipus de paradoxes. No sé. No trobo recursos molt fàcils el de tirem enrere en el temps. Això també passa a la pel·li per exemple, de Harry Potter, em sembla que és la tercera, que també fan el de tirar enrere en el temps i estàs... És com que llavors veus unes conseqüències, però ja havia passat tot, o sigui, no sé com dir-ho. Mira, jo tenia pensat això, o sigui, tot i viatjant al passat, les coses si seguirien igual perquè és el destí, no? O sigui, diguéssim, hi ha un... No sé si heu jugat mai a Prince of Persia. Vale, doncs no l'1 primer, 1.0, no. Prince of Persia, que és de Play 2. Sí, hi ha las de tiempo, l'arma del guerrero i les 2 corones. Pues les 2 corones hi ha al joc, o sigui, tu vas jugant i arriba un moment del joc que et tiren un ganivet, no saps on cau, però el tio l'esquiva i a l'esquivar-la mata a un enemic, no? Un tio d'aquests de sorra. I es queda allà pensant què cony és. Què passa? Que a mesura que vas avançant el joc, resulta que ets tu que has tornat al passat i trobes que passa el moment aquest de la cinemàtica que el tio està passant per allà, ell mateix, veu que té el bitxo darrere i és quan tira ell el ganivet i ell del passat se l'esquiva. No sé si m'explico. Sí. Llavors es salva la vida ell mateix d'una manera futura. Sí. O sigui, llavors és molt fotut perquè aquesta persona que ha esquivat el ganivet ha de dir, bueno, ara he d'anar allà perquè m'he de salvar la vida perquè si no, saps? Clar, però tu no ho saps en aquest moment. Clar, per això ho dic. Ell arriba allà en un moment que va pensant en el joc i hi ha un punt que tira enrere el temps perquè ha de fer-ho. I passa per allà i justament se'n troba això, que passa ell mateix del passat per allà. I diu, hòstia, m'haig de salvar. I clar, i tira el ganivet, però fins més tard ell no se n'adona, que és ell. Clar. O com a Back to the Future també veiem una cosa molt... algo similar, no? Que amb la seva mare i aquestes coses.
Vull dir, no sé, mira, ara que tenim en quelcom per aquí, el company que fa contingut espectacular a YouTube, de resums de pel·lis. No sé si ha fet mai a Back to the Future, però, hosti, jo crec que allà sí que et trenques el cap. És una de les pel·lis que més em rebenta, en aquest sentit. Bueno, no, perquè accepta la teoria dels multiversos i ja està. Però el que passa que ho fan d'una manera lineal, perquè, per exemple, McFly va al passat i dic lineal perquè quan els seus pares, la pel·lícula va que el tio va al passat i ha de fer que els seus pares s'enrotllin perquè neixi ell. El que passa que la mare s'enamora del fill, llavors, clar, comença a desenamorar-se del futur pare. Llavors, ell mateix va desapareixent perquè no ha nascut mai. Per la paradoxa de l'avi. Sí, però hi ha una única línia, perquè no estaries creant un multivers. Per això és una mica estrany. Amb una foto que té, va veient com desapareix, al final, sí, apareixen. Mira, i ara en quelcom, per exemple, fa un comentari de... No sé si hem parlat d'Interestelar, de deixar-se missatges i coordenades a ell mateix per poder, per recordar-se el que no ha fet. Sí, és el mateix, que t'he dit. Sí, exactament. Clar, estàs entrant una paradoxa, perquè llavors ell hauria rebut això, saps? No sé. Hòstia, és que... Però l'has rebut de tu futur. Bueno, hi ha un tipus de partícules que poden viatjar al passat en situacions molt concretes. Quarks? Quantum fracture, sí, no sé exactament el tipus de molècules. No, els quarks són unitats més petites, encara. No me'n recordo del nom. El bosó de Higgs no és el que va tirar enrere? Més o menys, poder alguna cosa així. Bueno, no sé. El bosó de Higgs no era la partícula de Déu? Sí, correcte. Sí. Que en sabem tant, són tan... Però el bosó de Higgs i tot això té més a veure amb la matèria que no amb el dels viatges al passat. Perquè la creació de la matèria també és una de les coses que porten a cap els físics. No, en sèrio. Si vols trencar el cap amb el físic, però no tenir que és la matèria... Es diu el taquion, en castellà. Això, el taquion. Això. Exacte. Pues són un tipus de molècules que poden viatjar al passat amb cercles molt determinats, però són curts. Són coses com que fa un circuit concret i la molècula a vegades pot arribar al final del trajecte abans de que hagi sortit, creant un moment molt raro en el que tu mateix et veuries abans de sortir a fer la carrera. No sé com dir-ho. Saps? És curiós, però són coses molt concretes. I també hi ha un experiment de la física quàntica en la que vosaltres sabeu que la física quàntica es basa en l'observació, és a dir, el resultat depèn de l'observació. Si l'estàs observant, tens un resultat, si no l'estàs observant, tens un altre resultat, el qual resulta molt inquietant, perquè són coses... El gato de Schrödinger, no? Seria? Sí, exactament. Però que el resultat depèn de la teva visió. Però llavors es fa un experiment concret, teòric, en el que si poguessis fer un cable molt llarg i tu fas l'observació, però el resultat el tens més tard, podries arribar a alterar el passat. O sigui, és una locura. Tot això ho he vist a Santolaya i al Quantum Fracture, perquè jo no tinc ni idea de la física quàntica. I una mica com a Interestelar, realment estàs viatjant al futur, per exemple, si tu te'n vas, surts d'aquí a la Terra, te'n vas a un altre que la... No és que viatgis al futur. Això té una explicació molt senzilla. Això sí que té una explicació senzilla. Però considereu que seria això també viatjar al futur, d'alguna manera? Absolutament sí, però per això té una explicació molt senzilla, i és que el temps és relatiu. Exacte, té molt a veure amb la gravetat i amb la velocitat. Aleshores, quan més gravetat hi ha, més ràpid passa el temps. I llavors, és més, en la Terra mateix hi ha llocs que hi ha més gravetat i menys gravetat, i de fet, en un edifici, si estàs a baix de tot l'edifici, el temps passa diferent de si estàs a dalt de tot. El que passa és que estem parlant d'unes diferències inapreciables. Res, molt poc. Igual que si viatges en avió, Exacte. Quan estàs viatjant en avió o en qualsevol transport, estàs anant en el temps. El que passa que no és apreciable. En canvi, quan tu vas a una velocitat molt ràpida, per exemple, si aconseguissis anar a la velocitat de la llum, el que tu veuries és que el temps es para. Llavors tu viatges a través del temps. És una locura. Com més ràpid viatges, per tu han passat 5 minuts i per la gent que s'ha quedat enrere han passat 2 anys. Però això és una explicació científica comprovable. I, bueno, això també és una cosa... I és com un... Això també dona molta de pensar, perquè hi ha algú que diu, hòstia, què passaria si es parés el temps?
Què passaria? Pues és tan senzill com dient no podries ni veure, ni escoltar, ni olorar, ni sentir res, perquè ho tindries tot parat. O sigui, al parar la llum, per exemple, és el que has de dir. Tu al parar la llum, el viatge a la llum, no veuries res. Veuries negre, tot. Sí, de fet... Hem de convidar un dia en Quelcom, per portar... L'hauríem d'haver convidat, presencialment. Doncs mira. Perquè, quan vulgui pots venir, Ens hagués callat la boca, algunes tonteries que podem arribar a dir. Bueno, quan vulgui pots venir. Bueno, després... Jo parlo a nivell absolutament ignorant, o sigui, parlo a nivell molt... persona que s'ha vist 3 vídeos a YouTube i creu que en sap una mica. O sigui, aquest és el meu nivell de física. Bueno, a nivell de... Sí. Sí, de tertulià de Jordi Wild, sí, una miqueta. A donar les lliçons, no? Exacte. Sí. Bueno, pues, i els déjà vus, què? Molt interessant. Hòstia, què són els déjà vus, tio? Aquí sí a fumar-se un dels bons, Ernesto Sevilla diu... deia en un dels... Ja veràs, un bugueràs. Exacte, un bugueràs, que és l'efecte contrari al déjà vu, que és... Tu vas a un lloc i dius, jo aquí no està en mi puta vida. És molt bo. Els llamo bugueràs. Pues, sí que els déjà vus, saps, rotllo... Sí, el tipus, saps que jo, com el Matrix, que en Neo diu... Exacte, ui, un gat negre. Matrix, no? Mira, ui, un gat negre, ja l'he vist, no? Aquella sensació que he tingut, hòstia, que està explicada, suposo que científicament, però aquí hem vingut a escoltar Bob Marley. Vale. La meva teoria és, o crec, jo havia sentit alguna vegada sobre els déjà vus, que és que la imatge triga més en arribar al cervell que la informació, no sé si, o una història així. Per tant, el teu cervell ja ha rebut la informació de que has vist un gat i al cap d'uns pocs mig segon veus el gat. I llavors és com... Vale, tinc la sensació d'haver-lo vist ja, o perquè t'ha arribat la informació prèvia, però no sé si... Vale, o sigui, podrem dir que si han tingut un déjà vu és perquè podem dir hem set per un moment retrasats. Bàsicament. Hòstia, és que... Però no sé si és una explicació correcta o simplement és una locubració o algú que he distorsionat també amb el temps, perquè feia molts anys que ho havia escoltat, això. Però pot ser que simplement sigui una sensació. Vull dir, o és un jo del passat. Vull dir que és el dia de la marmota. És que ho estic llegint, tio, i és que no tu li intentaves donar una raó científica, però és que no li veig, Una explicació més esotèrica, poder, no? Sí. Més feeling. No, és que... Alguna situació concreta dic, això ja ho he viscut. O sigui, jo aquesta conversa ja em passa sovint. I allò, sí, a part de dir, hòstia, aquesta sensació de dir que ja l'has sentit, però a part saps el que ve? O sigui, que hi ha com una petita... Una mica més... I dius... Saps el que et dirà? Sí. És que es pot confondre una mica amb la intuïció, llavors, això. Sí, amb empatia. No, però les dues coses, O sigui, algun cop m'ha passat de dir, hòstia, això ho he viscut, però ara jo faré això, saps? O sigui, és com... És com un somni recurrent. Com quan tens un somni que somies diverses vegades i dius, vale, ja sé el que passarà perquè ho he somiat altres vegades. I tens aquesta sensació. Sí, pots dir que sí. Clar, també pot ser alguna cosa així que... Venint del futur, Venint del futur. O que algú ha tirat enrere el temps i són microcosetes que recordem perquè l'hem passat. Pot poder, sí. Però ens passaria contínuament, no? A mi em passa bastant, sovint. Però vull dir que totes les coses que fem cada dia, però... serien déjà vus. Si realment estem venint del futur o som persones... No sé, No sé si m'explico. Perquè, clar, si d'alguna manera hem vingut del futur, contínuament aquest podcast ja estaria gravat, ja ens sonaria, sabríem el que passaria ara mateix. Clar. Saps? I, clar, no sé. No venim del futur perquè no portem lleixiu. No portem... ni... Correcte. Bueno, i la típica pregunta ja, si canviareu vosaltres alguna cosa del vostre passat o us estimareu més tornar a fer el que he fet per arribar fins aquí? És una bona pregunta, Vols contestar? És el que tu has dit. Qui, jo? No, li deia el Víctor.
És que la veritat és que no ho sé tampoc. Clar, És que estava rumiant i... És que, clar, tinc un problema, perquè jo sí que hi ha un parell de coses que dic, hosti, ho hagués fet diferent ara amb l'experiència, però a l'haver-ho fet diferent també canviaria la meva experiència, justament, i llavors poder després faria coses diferents. Llavors canviaria tot, saps? No sé. Hòstia, ara m'acaba de trencar el cul una mica el que ha dit en Quelcom, És potser sí, a mi també, ho estava llegint que els humans... potser té a veure que els humans fem una transcripció del món en patrons i simplifiquem la realitat tant que caiem en transcripcions repetides. Buah. Clar, hòstia, clar. Joder, tio, quin tio més profund, de veritat. Bueno, sí, té com a dir aquesta persona, Hòstia, m'encanta. Podria fer la filosofia el pròxim dia, si vol venir, i pots fer-la ell, Seria brutal. Quelcom ja van 3 invitacions que s'han dit de manera sutil per aquí. No sé si les tenen en directe. Faltes tu, Faltes tu i fem ja el team complet. Que falto jo de què? De donar la meva opinió en això? No, de que digui en Quelcom pot venir. Ja està dient que sí. O sigui, ja està. Ja està. És més batejat. És més Quelcom. Tindrem un déjà vu. Això. Em sona de l'he dit. Pues, a la pregunta de si canviaries alguna cosa del vostre passat, crec que no, perquè no o sigui, soc de les persones que m'arrepenteixo més de no haver fet alguna cosa que d'haver-la fet. O sigui, prefereixo arrepentir-me d'alguna cosa que he fet que no hagi fet. Per tant, no m'arrepenteixo de res del que he fet i tot el que ha estat m'ha fet la persona que sóc ara i com que estic bastant orgullós i content de la persona que sóc ara, prefereixo no canviar res per si de cas em torno un psicòpata de merda, per exemple. Tu, Kevin, vols dir la teva també o no? No. Jo canviaria... Per on començo? Sí, és que aquí està el tema. En Víctor, que em coneix bastant, és com, bueno, a veure, en Víctor, tu què creus que hauria de canviar? Perquè també l'hauria de consultar amb ell. Hauries de marcar un Martin McFly? Buah, jo crec que... O sigui, jo hauria de fer un reset, literal, de la meva vida. I dir, bueno, amb els coneixements que tinc me'n vaig a Nadó, directe. A Nadó. I ja a partir d'aquí tornem a fer. Jo no hagués deixat que es fes la pel·lícula de Madame Web, per exemple. Oh, mama! Jo Dragon Ball Super. O sigui, com era? No, Dragon Ball Evolution. Jo hagués assassinat aquella gent. Crec que hi ha pel·lícules. També. La pel·lícula de live action. Ara, mira, reformulem la pregunta que feia. Què no hauríeu fet, no de la vostra vida, sinó del món geek? Què hauríeu dit o fet que no havíeu permès que es fes? La pitjor adaptació, la pitjor pel·li, la pitjor... el que sigui. Jo em sembla, jo li hagués dit, em sembla que jo li hagués dit a en Peter Jackson, espera't. Amb el Hobbit. Home, clar. També. O perquè ho deies, doncs? No, per Senyor dels Anells, que s'esperés una miqueta més. Mare, tio. No, jo no ho canviaria per res, Jo tampoc. Jo tampoc, tio. Aquí discrepem. És més, jo aniria i li xuparia la polla. No. Fes-la ja, no? Encara no? Hòstia. Jo totes les segones parts de les pel·lis d'animació de Disney. Totes. Poques se'n salven, Ojo amb el Rei León 2. Sí, potser és l'única excepció. L'única excepció. Però Aladdin... bueno, és que totes, Jo crec que no se'n salva cap, Las segundas partes nunca fueron buenas. És que són una castanya d'adaptacions, I he vist un vídeo d'això al respecte. De fet, per això ho dic, perquè he vist que totes les pel·lis o les segones parts de les pel·lis d'animacions que es va fer va ser perquè sabien que només el traurien en format VHS o DVD i li caben recursos de merda i d'aquesta manera sabien que els venien com xurros. Guió de merda, animació de merda, tot de merda. Sí, ja està. Clar. Però, hòstia, jo sí totalment, de cap, Menys Toy Story 2. Toy Story Peliculón. són bones, Sí, però no és... Totes. Sí. És que amb l'animació és diferent, Ice Age també passa, per exemple, crec jo. També passa. A mi aquí sí que els hi donaríem un gomet i dirien que està perfecte. I jo, mira, poder Terminator 2 l'hagués fet la 1. Perquè la primera és molt mítica, però
és un tornyaco ben maco, Vols dir? M'he tornat a la mirar. Ha envellit molt malament aquesta pel·li. Això sí, però bueno. Que sí que és molt mítica perquè és l'època, però ha envellit molt malament, tio. Com entrenar a mi Dragon és de DreamWorks, o sigui que no compta com a Disney. I Shrek ja hagués fet unes quantes més. Bueno, ojo, que diuen que s'està cuinant alguna cosa, Tinc ganes, hòstia. Spin-off d'Asno, spin-off també del El gato con botas, l'última, aquesta que han fet, molt bona, per cert. No m'agrada. Hòstia, pues em va agradar més que la primera. A mi em va agradar molt. Bueno, pues ja està, tu. Tema viatge en el temps, podem anar viatjant una mica al futur. No he vist l'estona que portàvem, mare de Déu. Vale. Per això t'ho dic, anem ja per... Viatgem al futur. Tirem davant i... I som-hi. El Rànquing Geek. Doncs ha arribat el moment de la gran pregunta del Rànquing Geek. Tomb Raider o Uncharted? Bueno, aquesta és la pregunta que hem fet a les xarxes socials i són dos titans del món gamer que s'enfronten en una batalla èpica pel tron de l'aventura. En un racó tenim la llegendària Lara Croft, una arqueòloga de fer-se respectar que no rendeix davant de res. Els seus punts forts serien la intel·ligència, la força bruta i una col·lecció d'armes que faria tremolar el mismíssim Rambo. A l'altre racó tenim el carismàtic Nathan Drake, un caçador de tresors amb un do per ficar-se en problemes i sortir-ne, evidentment. Les seves armes secretes seria una mica l'humor sarcàstic, agilitat felina, perquè és flipant com salta aquest tio per totes les plataformes, i una sort que desafia la lògica. Tomb Raider t'ofereix una aventura més pausada, segurament, si l'heu jugat, plena de trencaclosques, desafiants i misteris ancestrals. En canvi, Uncharted, amb Nathan Drake, et porta a una muntanya russa d'acció trepidant amb tirotejos, persecucions i explosions. Sou més de resoldre enigmes com Indiana Jones o preferiu una acció desenfrenada de pel·lícula de Hollywood? Vosaltres, Geeknos, què en penseu? Què passa? Què en penseu? Vosaltres què escolliu? Uncharted o Tomb Raider? Jo he triat Uncharted, perquè Nathan pot ser que sigui el tio més carismàtic que t'hagis trobat en un videojoc. És que jo he també votat Uncharted. I mira que a mi Tomb Raider és una saga que m'encanta, que ha sigut molt icònica. Jo crec que és molt castigada també en les pel·lis. Clar, hi ha pel·lícules. Sí. Bueno, Uncharted també hi ha una pel·li que passa a Barcelona i és bastant guai. Molt castigada, podríem dir. Tomb Raider és una saga icònica, però crec que Uncharted té una frescura que m'agrada més. No sé. Sí. Doncs jo vaig en Tomb Raider perquè m'encanten els trencaclosques. M'encanten. Clar, és que és més de pensar, això és veritat, Uncharted també en té, i sobretot el 4. El 4 té molt de pudes, Però no pots comparar-ho. No pots comparar-ho, No. Però de fet, els últims Tomb Raiders són molt més semblants als Uncharted actuals, amb més tirotejos i més coses. No tanta acció, però sí que s'ha agafat una mica d'aquí, És que Uncharted em sembla no. Uncharted és el fill de la Lara Croft clàssica amb Indiana Jones. Sí. És com si Indiana Jones i Lara Croft haguessin... No ho hagués definit millor, tio. Xapó. Perfecte. De fet, per Twitter, en Pirata o en Pluga Tejana o altra gent ens han dit que s'han decantat, evidentment, ens han fet comentaris que deien per què no hem ficat Indiana Jones, perquè Indiana Jones no té competidor, em sap molt greu. Però ha estat molt dividit. La veritat, el resultat ha estat molt dividit. I què us sembla si anem pels resultats? Hem rebut queixes, de forma tirànica. Hem rebut queixes, Hem rebut? Sí, hem rebut queixes. Per què fiquem aquest tipus de preguntes? Qui l'ha triat? Són cruels. Doncs ens fiquem tan d'acord que la liem. Doncs, Geeknos, m'agrada com va batejar-ho en... Geeknos i Geekneses, com va batejar-ho en Berni en el seu moment. El resultat del rànquing geek d'aquesta setmana heu escollit vosaltres que... T'has avançat molt, Kevin? Bueno, està bé. Que Tomb Raider és la preferida de vosaltres, amb un 58%. Vamos. Molt empatat, Molt empatat. A Twitter... Molt empatat tampoc, 58%. Home, a Twitter ha estat
50%, i en canvi ha estat Instagram que ha fet modificar la balança. Jo amb un 58-42 dono la independència, ja t'ho dic ara. Hòstia. Home, sí, tio. Ojo que aquestes paraules, que sí que són un problema. No. És veritat, home, ja és més del 55 que deien, no? No sé. Ai. La meitat, molt més de la meitat. Hi ha hagut setmanes que la disputa ha estat molt més disputada, però ha estat molt més ajustat. 52, 48 i tal. Quina putada, tio. Ho sento, soc Team Rider i ha guanyat. No he modificat al meu gust els resultats, eh? Tongo. Doncs Tongo Rider. És Tongo Rider, tio. Tongo Rider. Deixarem Ahí lo dejo. Dato para quien lo quiera. Com? Tongo en japonès vol dir libèl·lula. Ahí lo dejo. Vale. Libèl·lula. Mira, ja podem fer així. Doncs geeknos i geekneses, ho deixarem fins aquí l'episodi d'aquesta setmana. Moltes gràcies, Joan. Moltes gràcies, Berni. Moltes gràcies, Kevin, per fer la vostra, donar el vostre encant al Geeknorants. Ens veiem la setmana que ve, a veure si tenim sorpreses o no. Ho estem treballant. Ai! Una abraçada ben forta i gràcies per seguir-nos tot arreu. Una abraçada. Adéu. Adéu, que vagi bé. Vagi bé, bona setmana. Fins aquí els ignorants d'aquesta setmana. Ens podeu trobar a Instagram, TikTok, X, Twitch, YouTube i les principals plataformes de podcast. Fins la setmana que ve.